ràpid. I avui tenim l'Anna Ponsoda amb la Terra Dura i ens presenta la Glòria. Veig que enguany hi ha hagut molta assistència de públic, per tant, fa goig veure la biblioteca plena aquest i sempre. El jovent només ha vingut amb el d'en Pep Puig, això també és veritat. La color obligatòria. Però ja sabeu. Bueno, però no, podíem triar una dels quatre i aquella, no sé, els hi ha semblat més bé, però va estar molt bé que aquell dia vingués. Segur que molts han triat també el seu, perquè reconec que és molt fàcil de llegir, molt divertit, vull dir, jo m'ho vaig passar molt bé llegint el llibre, per tant, segur que molta gent també l'ha triat. I aprofito per dir-vos que al gener, al centre d'estudis, farem 25 anys, com aquell carrer. I per tant, 25 anys, 4 revistes per any, aquest octubre traiem el número 100. O sigui que ja portem 100 revistes fonts, amb tot el que significa. Imagineu-vos de pues, 25 cròniques de la tardor literària, article d'investigació punta pala, i per tant aquest serà com un nombre especial del 100, posem les 100 portades perquè pugueu recordar els que les aneu tenint tot el que ha anat sortint, i també anunciar que a partir del gener la revista 101 comencem una nova època, allò saps el que diu, primera època, segona època, per tant veureu una revista totalment diferent, o sigui la típica revista que fins ara, el sumari i tal, la canviem com un mitjó, disseny completament diferent, amb color, per tant volem començar el número 101 amb una cosa nova, perquè evidentment 25 anys canvia molt també les maneres de fer, i quan la veus teníem la sensació de veure una cosa antiga ja, llavors allò la revista diu, i aquesta revista es veu antiga, perquè clar, era una revista de l'any 2000, doncs ara farem una revista de l'any 2025, per tant els que sou subscriptors ja la rebreu al gener, i els que no us animo a fer-vos subscriptors una altra vegada, i si no ja sabeu que Cal Arena sempre la tenim disponible. I parlant de Cal Arenes, qui no hagi llegit el llibre o no el tingui, us el recomano molt, segur que avui disfruteu molt amb la presentació, i tenim aquí també la paradeta de l'Arenes perquè el pugueu comprar. Per tant, sense més preàmbuls, dono pas a la Glòria i a l'Anna, i res, ja programarem per l'any que ve, us esperem per l'any que ve una altra vegada aquí. Molt bé, jo faré una breu presentació de l'Anna. Primer li agraeixo moltíssim que hagi vingut, perquè és la dels quatre escriptors la que ve de més lluny i per tant també la que haurà de tornar amb més esforç. I bueno, moltes gràcies a vosaltres per ser aquí. L'Anna és llicenciada en periodisme per la Ramon Llull i en filosofia per la UB. És escriptora i a part del llibre que fem avui va escriure el 2018, crec, A dit dels altres, que és una novel·la que us la recomano molt si us ha agradat la Terra Dura, perquè també és una prosa així amb molta empenta, però és com una mica, no? O sigui, és de formació molt valent i extraordinari, una obra molt, molt intensa. A part d'escriptora, també és assagista, va escriure La Luxúria en aquesta col·lecció de Fragmenta. Nosaltres vam fer Els pecats capitals, aquell cop al centre. I a més d'escriptora, que és la faceta més important, ella també és traductora i és editora. Com a traductora ha traduït obres de primera línia, no? Perquè ha traduït Kafka, ha traduït l'Andrea Salomé, ha traduït Burke, no? És a dir, tenim aquí davant un number one, una primera fila, i a més és editora. I fa relativament poc, a la primavera, vam presentar, si us recordeu, aquesta sèrie dels 10 pecats capitals, que va venir en Grau Pere, aquí mateix, el vam presentar, i aquesta sèrie l'ha dirigit ella, i ara ja em sembla que és aquest octubre que ja han acabat, i ja en els 10 pecats, que també és doncs, una cosa molt, molt interessant. I em deixo que has editat un volum amb la Julia Ojeda i la Marta Roqueta, Màtria o Barbària, no? 30 veus del feminisme català. Bé, pels que no heu llegit La Terra Dura, que suposo que sou pocs, és una narració del retorn de la seva terra, la Segarra. Té un format en forma de diari, són 31 dies, i cada dia combina una mica de la part personal, del seu retorn en aquesta casa que es construeix alhora, que va fent petites sortides en aquesta comarca i ens la va descobrint.
Per tant, podem trobar-hi des de descobriments d'art, perquè és una comarca una mica oblidada, descobriments d'això des de vista social, polític, i també líric. A mi m'ha agradat molt, per la meva qüestions literàries, l'he trobat també en escrit, que m'ha agradat molt les imatges que dona sovint d'aquesta terra que ja descriu això, no? Com una taca groga, que no hi ha res, que és el desert, i ens ha fet aquestes imatges, no? de Pascal, d'aquest filòsof, no? Que diu tot això de l'infinit, no? Aquest silenci, no? Etern dels espais infinits, m'espanta, no? I bé, una mica jo volia començar amb... Nosaltres ara som aquí al Maresme, no? És una comarca que és això, una franja de terra llarga, no? Que tenim la serralada litoral i el mar, no? Som una mica les antípodes d'aquell territori, no? On gairebé no hi ha l'horitzó d'aquí, constantment trobem amb els turons, no? I és de les coses que quan la llegia feia pensar, no? Perquè aquí tenim un artista, en Pere Jaume, de Sant Pol de Mar, que diu que la comarca és com una... un pati de butaques davant del mar, no? Que tenim a darrere, no? la serralada. I realment això, trobo que quan dius que això condiciona el caràcter, quan la geografia determina el caràcter de la gent que viu en aquell territori, dius d'una manera molt bonica, dius la terra dura i ampla se m'havia posat a dins abans que hi hagués pogut posar paraules. I com fan els ocells, que adapten el plomatge al lloc on es troben, els colors aquests dels arbres, ella i jo també érem indestriables. Hi ha com en tota l'obra, no? una estimació, tot i que també ha sigut, no? complicat d'acceptar una comarca que ha estat oblidada, no? Però hi ha una estimació de fons, no? que penso que s'encomana, perquè jo de les coses que em passava quan la vaig començar a llegir és que tenia moltes ganes d'anar-ho a veure. No? És a dir, que desperta, no? les ganes de visitar-la, i això és una de les moltes qualitats que té aquesta novel·la. Això, no? una mica, aquesta idea de que som d'allà, no? i que per tant t'hi trobes, no? d'una manera indestriable. No? Sí. Bueno, escolta, abans que res, moltes gràcies, no? per convidar-me i per res així. Sí. Molt bé, oberta. No, perfecte. D'acord. Doncs abans que res, moltes gràcies per convidar-me i per aquesta presentació tan magnífica, perquè sempre jo em sento una mica com una dona orquestra, saps? De la cultura d'aquest país, llavors faig una mica de tot i sempre tinc la impressió que fas de tot i no fas res més. I en canvi, mira, explicat així, trobo que llueix molt. Moltes gràcies, Glòria, per aquesta presentació. I aquesta, mira, és que només l'origen d'aquest llibre ja us donarà una mica a entendre el que va passar, perquè realment l'editorial Porti, que és l'editorial d'assaig de 62, tenien una guia, una sèrie dintre d'aquesta editorial que es deien Guies Sentimentals, no? I aleshores ells van fer la Guia Sentimental de l'Empordà, i la va fer la Dea Pujol, la Guia Sentimental de l'Ebre, i la va fer Joan Todó, la Guia Sentimental de Perpinyà, i la va fer el Besonoc, bueno. I llavors l'editor em va dir, el Josep Lluc em va dir, escolta, per què no fas una Guia Sentimental de la Catalunya Central? I vaig dir, home, Josep! El que vol dir de la Catalunya Central, saps? Vull dir, de Manresa, Igualada, Lleida, Solsona, clar, vull dir, era com dir, fes alguna cosa amb aquest forat negre que hi ha aquí al mig, no? I vaig dir, bueno, i vaig dir, mira, jo de la Catalunya Central no us puc fer res, però ho puc fer dels plans de Sió, no? I també va ser, crec que la manera, no és per menys de dir, vull dir, que va ser la manera de l'editor també d'anar captar-nos, no? l'un a l'altre i de prendre una mica la mesura, no? I aleshores, arran d'això, doncs vaig dir, mira, jo dels plans d'acció sí que us en puc parlar, i a més em fa molta il·lusió, perquè si jo us dic a tots vosaltres, si no haguéssim llegit el llibre on són els plans d'acció, doncs segurament ningú sabria on són. Un sí, no? Un sí. Però fins i tot jo em vaig adonar que quan ho explicava, deia, no, sí, és allò que queda entre Guissona, Agramunt, Cervera, Tarra, i sempre ens definia el lloc d'on jo vinc en relació als altres, no? Mai des del propi lloc. I pensava, hosti, és com si no tinguéssim existència pròpia, no? Sempre som satèl·lits dels altres. I per això vaig escriure aquesta Terra Dura centrada en el municipi, no? I fins a quin punt el paisatge, això que tu comentaves, no? Se'ns posa a dins i ens defineix
doncs era un dels objectius de l'altre, que la gent tingués ganes d'anar-hi, moltes gràcies també per dir-ho, perquè llavors és objectiu complet, però el segon era una mica investigar, però sí, bueno, explorar una mica de quina manera les persones i el paisatge som un, no? Vull dir que ara, amb aquest temps que corren i amb el culte a la persona, sobretot sempre com que les persones es puguin traslladar d'un lloc a l'altre, no? I no passa res, no? I el que diuen ara els expats, no? Gent que treballa a Barcelona però com podria treballar a qualsevol lloc del món i com si les persones no tinguessin cap vincle amb els entorns, no? I jo penso que precisament és a la inversa, que no sabem ni fins a quin punt doncs els nostres entorns ens condicionen, no només els entorns humans, que això també és obvi, sinó també els entorns físics, no? I aquest paisatge, i jo doncs tenia aquesta impressió que era indestriable, és un paisatge que és absolutament diferent al vostre, tot i que per generacions és possible que alguns tinguéssiu avis que van venir d'aquella Catalunya interior, no? Perquè això sempre ens n'oblidem, no? Els immigrants sempre són els altres, però nosaltres no ens oblidem que Catalunya també l'hem fet nosaltres els que vam venir doncs, de l'interior i després alguns han tornat a marxar, alguns altres no, però que és un país del que hi ha hagut sempre molta mobilitat, no? I per això també volia, doncs, bueno, m'ha agradat fer aquest llibre, però també m'ha agradat portar-lo pels llocs, perquè també és una manera de prendre la temperatura a la gent, no? I no obligar-los, però sí fer-los pensar una mica doncs, amb els seus orígens, amb el vincle que ells tenen amb el seu lloc d'origen, el lloc on s'han instal·lat, que a vegades coincideix i de vegades no, i aquest lligam, no? amb el paisatge, que ens pensem sempre que les coses neixen amb nosaltres, no? Vull dir que per mi el paisatge és aquests camps infinits, no? Aquesta taca groga, que al principi vaig dir, hem de titular la taca groga, i l'editor va dir, Anna, per favor, sembla pipí, la taca groga és el que es fan els nens al llit, i vaig dir, va, d'acord, no, doncs la taca groga no es dirà. Però sí que és veritat que jo em pensava, vull dir que ens pensem que les coses neixen amb nosaltres, no? I per mi és això la Segarra, no? Però per la meva mare no, per els meus avis tampoc. De fet, la meva mare sempre m'explicava que anaven a plegar olives, anaven a plegar ametlles, i va ser als anys 60, amb la tecnificació del camp, que aquesta agricultura, que abans era mosaic, que era doncs, diversa, va canviar de dalt a baix perquè van arrencar doncs, tots aquests arbrets i fins a l'últim arbre, per poder plantar doncs, cereals i fer aquestes grans extensions de cereals que són el que ara associem amb aquesta terra perquè al tecnificar-se el camp doncs, ve les cosechadores, que encara diem així, no? És incorrecte, que Mario Serra i tot ho dirien que molt malament, però són el que permetia doncs, cosechar ordi i blat i calia optimitzar, no? I per tant, doncs el cereal era el que donava més rendiment i per això va canviar el paisatge de dalt a baix i quan jo vaig néixer aquest ja era l'únic paisatge possible, tot i que jo sabia que hi havia hagut altres arbres, però al meu cap, doncs això va néixer. Ens parles d'una cosa que trobo molt interessant, que és això que tu anomenes els franctiradors culturals, no? Que és, no, que malgrat, no, aquesta sensació de desert que tenim, no, en l'interior, aquí a Argentona, per exemple, també tenim, no, un franctirador cultural, que seria en Llorenç Soldevila, que fa dos anys que el van perdre, però és un dels fundadors del Centre d'Estudis Argentins. I està molt bé que a l'hora d'explicar-nos això no sigui només únicament la teva veu, sinó que hagis anat a buscar, no, tots aquests especialistes, no, que també estan vinculats a aquest territori i que són tan variats, no? Això la Maria Garganté, no, la Junta Patria, el Fernando Mantec, o sigui, són una pila, no? I sí, trobo que també, suposo que és això de la guia sentimental que deies, que has volgut fer, no, tota una visió molt més general, no? Sí, és que en definitiva jo sóc algú que ha tornat, però hi ha gent que no n'ha marxat mai. I donar veu a aquesta gent, que són els que han fet que la vida allà valgui la pena durant tants anys, per a mi era molt important, no? Perquè en realitat sembla com que hi ha una desconnexió, no? Entre la cultura que surt a TV3 i la cultura que es fa arreu del país, no? I en cap, o sigui, entre la cultura, el centre de cultura, avui ve el pensador, no sé què, el centre de cultura, no? I això en realitat ho veureix un determinat nombre de gent, però quina influència té per fer la vida millor de la gent, no? En realitat. I en canvi, tota aquesta gent que són els que fan que viure als llocs valgui la pena, que no només siguin llocs de subsistència econòmica, sinó que també
hi hagi doncs, aliment pel cap, saps, i per l'ànima, doncs tota aquesta gent només, saps, és com, com si fossin invisibles per la, la cultura de capital, no? I jo l'únic que vaig fer en realitat era fàcil, però no ho havia fet ningú, que és posar un micròfon allà, no? I fer una mica d'altaveu del que ja es fa. I posats tots en dansa, doncs, bueno, el mapa comarcal fa molt boig. Jo també hi ha una cosa que m'ha impressionat bastant, que és quan dones moltes xifres, moltes dades, no? Una cosa que m'ha fascinat és quan dius que cada dia són escorxats 10.000 pollastres i ells cada dia no 5.500 pocs i que hi ha 2 milions de pernils assecats. En una comarca que sou 23.000, cada dia hi ha això, no? I, bueno, no sé, i a més ja, quan m'expliques això fas una broma perquè també hi ha molt d'humor, no? En el llibre, no? I això, no? Que li anava a cigaret al teu marit, no? Es va horroritzar. Sí. Sí, jo també ria molt amb aquest text. Bueno, l'Ignasi, que és el meu marit, fa com de contrapersonatge, de contrapunt, no? Perquè sí, realment és un senyor de Barcelona traslladat allà, no? I llavors, el que jo dono per descomptat, doncs, des de l'estranyesa dels seus ulls és molt més interessant. El que tu deies dels ports, bueno, realment, això és, acabes d'obrir la caixa de Pandora, perquè no canviaríem de tema, però realment la sensació és que estem arribant al cap del camí. O sigui, que cada dia s'obren granges de porcs allà, o sigui, de les 900 macrogranges que en diuen catalanes, 600 són a la demarcació de Lleida i cada dia se n'obren més. El que passa és que si tu vas a mirar, doncs el nombre d'explotacions cada vegada són menys, això vol dir que cada vegada hi ha més granges però estan a mans de menys gent, no? I això pues, passa perquè, clar, molts d'aquests porcs el que fem és exportar-los, no? I els exportem durant molt temps a la Xina, perquè Espanya i la Xina tenen un conveni pel qual doncs, bueno, allà van patir una pesta porcina, etc. i nosaltres els exportàvem, no? I què passa? Doncs que només les empreses grans poden participar d'aquest mercat internacional, perquè només les empreses grans tenen prou caldo, diguéssim, prou capital com per resistir aquestes fluctuacions, no? I exportem el 65% o el 70% del que produïm, però clar, tots els residus queden a la nostra comarca i els purins, i bueno, això és un problema perquè ara mateix hi ha a Catalunya 6 plantes de tractament de purins, dos de les quals són allà, a Juneda, però vaja, el cas és que aquestes plantes per fer-les funcionar per un gas natural i són molt cares i només poden funcionar doncs, amb una subvenció del Ministeri que alhora ve d'Europa, etc. Aquesta subvenció s'acaba el 2025, què farem amb tots aquests purins? No en tinc ni idea, però de moment són un problema perquè no només per l'aire que respirem, sinó, o sigui, l'aigua, cada dos per tres van a l'escola a mesurar que l'aigua que beuen els nens sigui de qualitat, etc. No? I llavors, no, o sigui, la pregunta és quin sentit té, no, tot aquest creixement il·limitat, saps? I llavors, però clar, és molt complicat en tots els sentits. És complicat perquè a la Generalitat li interessa, perquè a nivell industrial, que suposa un 15% del PIB, tota l'agroindústria, a nivell de les llars, menys un 4%, però vaja, és molts diners, no? A la Generalitat li interessa tenir aquestes comarques així. I a la gent d'allà el que volen és treballar. I llavors sembla que un altre model sigui impensable. Llavors és complicat, perquè bueno, estem captius d'una agroindústria com a les comarques d'aquí, bueno, aquí no ho sé, però com a la costa, no? Són captius del turisme. I concretament a la Segarra, doncs, concretament a la transició, doncs som captius del que cometem amb aquest llibre, que és Bonària. Que, bueno, nosaltres encara en diem la CAC, que és la Cooperativa Agrària de Guissona, que va començar sent una petita empresa i ara és un imperi. És un imperi i bueno, va fer el salt gran quan durant molt temps ells proporcionaven, subministraven a Mercadona, a el que fos, i ara tenen les seves botigues i, bueno, com si s'acabés el món, la gent i allà fan unes visites, no? Per gent que vol veure els escorxadors i gent que després vol anar... Sí, sí, és fascinant i sempre estan plenes, sempre. I llavors, bueno, la gent li fa molta il·lusió veure com s'escorxen els porcs i els pollastres i a mi em fa una mania que no t'ho puc ni explicar, però bueno, ha canviat molt. Vull dir, quan, des de que nosaltres matàvem porcs a casa i jo soc del 85 i em vam matar fins al 94, et diria,
ara, doncs en aquests 30 anys, la indústria del porc ha fet un tomb de 360 vegades des de saber quan. En aquest llibre té aquesta vessant política tan fascinant, que no només és en aquesta part així més econòmica, sinó també, per exemple, hi ha aquesta reivindicació feminista quan dius si dona val menys que si home a tot arreu del món, no? O el comentari d'aquell senyor que tenia 7 fills, no? I no havia canviat mai un bolquer. Ens vas parlant això de que en aquesta comarca hi ha avortaments. És a dir, hi ha també tota aquesta denúncia, no? De tot allò que no funciona, però amb la idea aquesta, no? De, perquè no s'havia dit, no? Jo suposo que aquest llibre també ens obre una mica els ulls, no? Són coses que tampoc no penses i és interessantíssim perquè tampoc tens, per exemple, el tema aquest feminisme, de feminisme, tampoc vas a fer sang, tampoc els ataques directament a aquests homes perquè també aquests homes han viscut el que han viscut, no? Mm-hmm. Sí, és complicat. Suposo que totes les comarques agràries on la figura de l'hereu era molt important, perquè era molt important la transmissió del patrimoni, doncs hi havia una mena de masclisme inconscient, no? I explico això, que quan el meu padrí i la meva padrina van tenir dos filles i que quan va néixer la segona van al bar, el meu padrí, saps? I llavors tot rei, i van dir, hosti Ferrer, un altre cop cugula, saps? Que cugula és aquelles males herbes que creixen, que no serveixen ni per a res. I llavors ho explicàvem a taula, no? I tots, hosti, pobre padrí, saps? I jo amb el temps anava fent gran negre i pensava, pobra la meva mare també, no? O sigui, era com que per ell era una vergonya, saps? I que ja entenc el context, no? Però bueno, sí que és veritat que hi havia aquesta sensació que per assegurar-te el patrimoni familiar, per assegurar-te la transmissió dels oficis, doncs un noi era molt millor que una noia, no? I ara això, gràcies a Déu, ja ha canviat. El que passa és que, bon, dintre del món de la pagesia, sobretot de la pagesia extensiva, encara hi ha una certa figura de l'home. Sí, sí. No sé si voleu que ja obri, jo tinc més preguntes, però penso que com que hi ha una cosa que m'interessa quan, cap al final, no? que parles de la Noguera i critiques parles del caràcter de, no? Del president Companys, no? Que dius que és una barreja de vanitat i poca autoestima, no? Que Déu-n'hi-do, no? una figura que tenim, no? Una mica mitificada, no? Que també penso que potser t'has guanyat alguna, no, dins de la comarca, no, amb els de la Noguera, perquè dius que, ai, de la Noguera, perdona, l'orfanesa de l'Urgell, no parles de... Sí, bueno, l'Urgell, bueno, sí, això que dius, tinc una llista de damnificats, que no acabaríem mai, però dic, no, sí, ja ho resoldrem, saps? Però mira, jo què sé, sempre que acabo de publicar un llibre, dic, és l'últim que faig, però sempre poso un merder, i llavors passa el temps i dic, va, ho relativitzo, no? Que ja està bé. Però sí, bueno, és una mica el que dèiem del paisatge i el caràcter, no? Vull dir que a l'Urgell, com que l'Urgell és regat, va passar el canal, també va tenir una petita burgesia, els caràcters són molt diferents, no? Que a la Segarra, que, bueno, o sigui, sempre diem, no? Que si algú és una mica bufat, sempre, clarament, no és de la Segarra, és de l'Urgell, o del Pla d'Urgell. Perquè, bueno, hi ha un altre tipus de gent i d'autoestima, no? Que la Segarra realment ha quedat una mica entre molts mons, no? Entre el món del canal de l'Urgell, del canal d'Urgell, no? Que és el Pla d'Urgell, Segrià, la Noguera, l'Urgell, no? Que, bueno, la fruita, tot el comerç internacional de la fruita, al seu moment, va canviar de dalt a baix les comarques, i després els Solsonès, que ja hi ha més aigua, per tant, el Bages, etc. No? I la Segarra ha quedat allí com ancorada en el temps. No? I Cervera mateix, bueno, té aquest pes dels segles, no? I això es nota, però bueno, també penso que ens fa més resilients i també hi ha la seva part positiva, no? en aquest canvi. Sí. I ara que deies això del Solsonès, aquests resultats, perquè fa 2 anys va venir aquí el Raül Garrigasai. Ah. A mi no sé per què us lligo, perquè és escriptor, és editor, és traductor, no? Més o menys és de la teva generació, és més gran, però sí. I en aquest llibre que parla també, no, de la seva, del seu passat a Solsona, que és així més assagístic, hi ha un moment que la seva fascinació, que al final explica, no, que aquest, imagineu-vos, parla d'una cosa molt transcendent, però bueno, jo penso que el teu llibre, Anna, també de tant en tant fa referència
referència a coses més fondes, no? Com moltes capes, a vegades, quan parles de coses més religioses, doncs també surt, no? Però en Raül, aquí a veure si trobo la pàgina. És una cosa que a mi em va impressionar i ho comparto. Perquè penso que té a veure amb el que tu dius. És molt fort. És molt fondo. Sí, sí, sí. Tenim molta sort, no? A l'editorial que ens porta. Ve a dir, no?, que al final, on ell vol ser enterrat i on vol ser, és a l'església del seu poble, no?, i una mica això que dèiem al començament, no?, que al final les arrels són sempre molt més fondes del que nosaltres arribem a pensar, no?, que ens coneixem menys del que pensem. I diu, ell diu, avui em resulta impossible imaginar-me el meu funeral sense veure el catòlic i a la catedral on he dit adéu als meus familiars. Ho veig com una manera d'unir-me als que m'han precedit en un gest definitiu de pietat que ens agermani en el no res. I més endavant diu, em sembla una crueltat obligar els vius en un moment dolorós a dissenyar del no res allò que en diuen un funeral laic. La gràcia del ritu és que no cal pensar, ja te'l trobes fet, uniforme i sedant com la mort. Que et facin un funeral al teu lloc, tal com s'ha fet sempre a tothom, em sembla un final insuperable. No? O sigui, reivindicar, no?, aquesta, aquest lligam amb la terra, que és això, molt fons, no? I m'hi feia pensar en les coses que tu deies, no?, de això. No sé si ja estaries d'acord amb tot aquí. Sí, sí, hem comprat ja els... Els ninjas? Sí. És veritat. No, vaig comprar. Hem comprat els ninjas. No, però sí que és veritat que és... Mira, deu haver-hi un moment a la vida on et comences a plantejar aquestes coses i segurament arriba doncs, cap als 40, no? I és bueno, que vols fer la segona meitat de la teva vida, no? I com vols passar-la i vas com una mica reconciliant-te doncs, també amb els teus orígens i amb els teus ancestres. No? I per mi doncs, la Terra Dura també era un vincle amb aquests ancestres i tots han sigut enterrats allà. I per tant, bueno, o sigui, sí, el que passa és que també penso que voldria que fos un vincle més lliure del que jo el vaig viure durant molts anys, no? Pels meus fills, vull dir, que bueno, no ha sigut que he sigut gran, no? I jo he tingut la meva pròpia vida i els meus propis mitjans i la meva família pròpia i casa meva, no? Que jo m'he vinculat lliurement a la meva família d'origen i als meus ancestres i a la meva terra, no? Penso com hauria sigut això, en el meu cas o en el cas de Raül, si no haguessin marxat i no haguessin fet aquest viatge de retorn, no? si vivint allà hauríem tingut la suficient distància per fer-ne lectures com aquesta, no? A vegades cal una mica de distància per vincular-t'hi lliurement i per no sentir-te doncs, una mica... La tradició és un àncora, però les àncores t'arrelen però també pesen. I en el meu cas, i a més com a dona, sempre penso que sóc molt afortunada perquè el salt ja el va fer la meva mare i la meva tieta. Elles ja es van haver de barallar amb el meu padrí per anar a estudiar, no? I a mi ja em van deixar el camí obert. I aleshores això també m'ha permès una certa llibertat i vincular-m'hi com jo he volgut, no? Però hi ha hagut molta gent que ho han hagut de batallar molt, la seva llibertat, i molta gent que no va poder triar, no?, la manera com vincular-se als orígens, i per tant, bueno, sempre aquest joc. Em sembla, si voleu començar també a preguntar-li a l'Anna, no?, a quedar-me en tot lloc, sí, segur que també... Ah, endavant, sí. Hola, bona tarda. Un encant de llibre, eh? El que ens va passar i havíem comentat amb la gent que va llegir, tots volíem fer com que volíem anar-hi, ja volíem marxar, no esperar l'endemà, sinó anar-nos a descobrir el que hem oblidat. Bé, d'alguna manera et volia relacionar el fet que heu tornat, amb la família, amb la canalla i el company, i aleshores has tornat d'allà on ja venia, és a dir, quan has marxat, si no has tornat. Però quan tornes, està clar, no... Tu ja n'heu pagesos a casa teva,
però vivia un entorn pagès. Aleshores, has tornat en un lloc en què s'ha convertit en quelcom molt diferent del que era. És a dir, aquella gent que treballava per compte pròpia, que eren petites explotacions ramaderes o que tenien altres cultius i tal, tot això no hi és. Llavors et volia preguntar, ara, tornant allà, la proletarització que ha significat els que treballen per compte pròpia a compte d'un altre, com estan fent el senyor Polsina, aleshores ha significat una manera diferent de viure a l'entorn del poble? És a dir, el passat pagès d'alguna manera s'ha diluït amb l'agroindústria aquesta, aquest monstre, que això és un monstre, que és pa per ara i ja ho veiem. Simplement, tu, heu notat la diferència? Mira, els pagesos joves que jo conec, diguéssim, amb qui tinc tracte, sempre em diuen que a nivell tècnic fa anys que estan igual, 15 o 20 anys, però a nivell tecnològic cada vegada tenen, no?, més gadgets a dintre dels tractors que els permeten, per exemple, no ensulfatar mai el mateix mil·límetre de terra, no? Per no, vull dir que tenen unes precisions i una capacitat increïble per facilitar-nos la feina, no? Però el que passa és que això també ha suposat, bueno, un cert allunyament de tocar les coses, no? Molts abans, fins i tot, vull dir que el meu padrí, com era ferrer, és veritat que no es dedicava al camp, no? Però era ferrer i durant molts anys era ferrer de mules i de cavalls, i quan van venir els tractors, doncs es va haver de reconvertir i feia, doncs, el que en diem, doncs, els accessoris que porten els tractors, no? I, bueno, i cada accessori, doncs, a cada moment de l'any venia més unes coses o més altres, no? I ara tots aquests tractors contemporanis ho porten tot incorporat, no? I, per tant, ells pugen al tractor i, bàsicament, de tocar la terra poc, el que passa és que hi han dedicat moltes hores, no? I aleshores és una ambivalència perquè, bueno, és això que dèiem, no? Vull dir, hi ha un allunyament de la terra, però en canvi hi ha la mateixa exigència de la feina, no? Perquè han de cosechar molt i molts trossos, i molts trossos que no són propis, i fins i tot la gent del meu poble, quan han acabat de cosechar els plans, a l'estiu se'n van a Sòria. Sòria o faci falta, no? Vull dir que fan moltes hores, però amb un distanciament que no hi havia en les generacions anteriors. No m'he explicat massa bé, per això em sembla, i això ja ho han dit, però aquests encara estan relacionats amb el camp i fan els treballs amb el ministre digital per la forma de treballar l'agricultura que són. Jo em referia als que no he pogut deixar de treballar de pagès, estan treballant a la fàbrica. Ah, val. Ara. Era això, aquests ja ho sabem, tots ho hem de fer, i si van a la sanitària que hi havia, ara en 300 no poden, no sé si. Sí, exacte, sí. Però gràcies a la tecnificació d'aquestes coses, el que sabia és socialment què ha significat el vincle que hi ha al poble amb les persones, el fet que ens són treballats per contractar, és a dir, no decideixen per a només a marcar. Val, ja t'entenc. Pensava que parlaves dels propis pagesos. No. Bueno, el poble ha significat que pensa que a cada casa hi ha algú que treballa a la cooperativa, per exemple. És a dir, per tant, és molt difícil dir-ne res, perquè més o menys tothom n'està captiu. Sí, és així jo, no? Perquè vinc d'un altre món, però de la gent que es va quedar allà, quan hi ha un problema, no truquen. Quan hi ha un problema entre bandes al carrer a Guissona, no truquen a l'alcalde, truquen a la cooperativa, perquè és qui coneix tothom i qui ho té tot controlat, no? I això ha fet, bueno, doncs, és com una xarxa que s'extén a tot arreu i ha fet que la gent sigui una mica més captiva. També és veritat que la generació dels pares dels meus amics treballaven als escorxadors. Els avis dels meus amics, per exemple, treballaven com el meu avi al camp o en feines relacionades al camp. Els seus pares ja treballaven als escorxadors, vull dir, la gent que va néixer als 40, als 50, i ara als escorxadors ja no hi ha ningú nascut aquí. Pràcticament tothom és nascut a fora, no? I també vas veient, doncs, com hi ha hagut aquest relleu de generacions, no? A dintre de la fàbrica, i clarament han canviat les relacions entre la gent.
perquè abans, bueno, qui més qui menys treballava amb tots al poble, i ara tothom agafa el cotxe i se'n va aquí sola. Els que no treballen aquí a l'àrea de Guissona, de què treballen? Bueno, serveis, el sector serveis, mestres... Però deu ser poc, poc, tant per ser molt poc. Un tant per ser molt poc, però... mestres, infermeres, metges, això sí, i després, clar, fusters, etc., paletes, el que passa és que totes aquestes empreses d'alguna manera també tenen un vincle amb la cooperativa, no? És qui construeix més. Bueno, això és un cas molt excepcional a Catalunya, em sembla, de pobles-empresa. Són les colònies, no? Sí. Són les antigues colònies. Sí. Una pregunta. En algun moment dius que, parlant de la cooperativa aquesta, és que, esclar, com que no en sabem res, ens encurioseix, vull dir, és el més important del teu llibre, però dius que qui va muntar la cooperativa era Don Juanista, no? Juan Carlista. I això és que em va sorprendre. Bueno, no, és que jo, clar, no és que tinga una fixació amb aquest home, però el que passa és que... el meu poble és a 6 quilòmetres de Guissona, llavors, clar, vull dir, sembla que no tinc absolutament... és un senyor que va de la seva època, que diuen, no? Som un senyor del meu temps, no mateix. Un senyor del seu temps, un senyor del seu temps que ara deu tindre uns 90 anys, va estudiar veterinària a Saragossa, i llavors va voler tornar i va voler continuar-se guanyant la vida de lo que ell havia estudiat allà a Guissona, i bueno, va muntar un imperi. I llavors és un senyor, bueno, conservador, i que el seu marc mental doncs no és els Països Catalans ni és Europa, sinó que és Espanya, i ara que obren escorxadors nous, doncs els obren a l'Aragó, allà a Èpila, i vull dir que el seu, quan va decidir implantar botigues, ho va fer doncs en el marc de l'estat espanyol. I, bueno, allà, qui més qui menys sap doncs que no es de les CUP, saps? Però pel que m'havia arribat, doncs totes aquestes persones que arriben immigrades per als escorxadors estan ben ateses, o sigui, estan... Una mica la idea de les colònies, no? Que passa que les colònies eren catòlics, apostòlics i romans, i per sort suposo que aquest senyor no els imposa la religió, però això, no? Que tenen escoles, que els hi dona vivenda, que els prepara... Això, si més no, és el que ha arribat molt filtrat, o la idea que hi hem tenint. És així, és així. Vull dir, el grau d'integració zero, que és que no hi hagi conflictes, això a Guissona és bastant així. El que passa és que, bueno, per entendre'ns, oficialment es va contractar gent de l'est perquè treballaven amb escorxadors semblants als nostres. Les males llengües, que vol dir el filòsof de Bar, diuen que es va contractar gent d'Ucraïna, Romania, etc., perquè són cristians com nosaltres, blanquets com nosaltres, no fan excessiva vida al carrer, i per tant doncs no generen tant rebuig entre la població d'aquí. El que és veritat és que l'Iglésia està plena sempre. Aquella Iglésia, saps? Vull dir que, i a més, la sensació és que som com nosaltres fa 50 anys. Saps? I les famílies quan es mudaven totes i anaven a missa cada diumenge, nens, tots, padrins, nens, dones, tots empolainats, tots d'allò, doncs la sensació és una mica aquesta, i això fa, bueno, doncs que així com per exemple a Vic hi ha més, se sent més conflictes, no? De que si els marroquins o que si no sé què, allà la veritat és que aquest problema no el tenim. Les comunitats estrangeres més nombroses que hi ha són ucraïnesos, que van augmentar molt amb la guerra, i romanesos. I bueno, Càritas fa molt bona feina, ofereix cursos de català, allà, i bueno, donen eines, però el que passa és que, bueno, és veritat que un poble que als anys 50 tenia 2.000 habitants i el 2024 entre 8.000, és l'únic poble de tot Catalunya i de tot l'estat espanyol que té més gent nascuda fora que aquí. És un creixement absolutament artificial. Llavors les escoles estan totes que fan el que bonament poden,
els recursos són els que són, vull dir, el CIDIAP estan, vull dir, el Centre de Detecció Precoç de la Canalla, que els hi tenen dificultats per parlar, no? Doncs estan, que no tenen més hores, vull dir, no hi ha problemes en el sentit que no ens apunyalem pel carrer. Ara, bueno, els serveis són els que són i perquè tots es queden a viure a Guissona? Molt, no ve sí. Ningú al poble, per exemple? Cada vegada més, perquè Guissona s'està encarint. Cada vegada, és que és com, saps? És com, són els processos aquests, són iguals a tot arreu i ja ho veus venir, no? El que passarà. I cada vegada viure a Guissona és més car i llavors el que fan molta gent és viuen als pobles. El teu poble, per exemple? Hi ha gent que treballa, sí, hi ha... No, si no gent del poble que treballa allà, sinó gent que ha vingut a treballar allà i ha acabat venint a viure sí. Al poble. Sí. I al poble també teniu més nanos dels sí. Que teniu. Sí, sí, i podeu sí. Tenir l'escola tota de vius en aquí, vull dir, d'una manera o altra també dona vida al poble. També, també, sí, sí. Sí, sí, és així. Però no hi ha interrelacions. Depèn de, de les proporcions de població, vull dir, a Guissona menys, al nostre poble, doncs molta més. Vull dir, no hi ha ni diferències entre si són nascuts aquí o són nascuts allà, que les proporcions són molt assumibles, però Guissona és diferent. Però sí, sí, en aquest sentit sí que tens tota la raó, que no hi ha problemes. El que passa és que és tot irracional, perquè clar, vull dir, durant molt temps el plat que fèiem aquí o el fato que fèiem aquí l'enviàvem a Bulgària o a Ucraïna. Llavors, no, tu imagina't, desarrelés una gent del seu país. La porta és aquí, no tu, vull dir, les circumstàncies del sistema. Desarrelés una gent d'allà, la porta és aquí, a treballar en unes fàbriques, a produir unes coses que les acabes enviant al país d'on ve, que no té ni cap ni peus, saps? Però bueno, és la globalització i és així. Res a prop d'així. No sé si ho he llegit al teu llibre, o al pare, jo crec que ha estat aquí. La convivència de tres religions en la mateixa església. Sí. Tu ho expliques, oi? Sí, sí, sí. I té una certa gràcia que hi ha catòlics, ortodoxos i musulmans ocupant el mateix espai. No, uniates, em sembla, ortodoxos, catòlics i aquests i els catòlics que són ucraïnesos, que són greco-catòlics, no? Com diuen, del ritu. No són ortodoxos. No és ortodoxes. No, ortodoxos també. Uns catòlics? Sí. I un d'altre. Sí. I per altra banda els musulmans. I els musulmans tenen una mesquita petiteta que ara volen ampliar-la. Hi ha una certa convivència entre religions, torneu a l'edat mitjana, està molt bé. Sí, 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 està bastant bé. La veritat és que no, la gent no es queixa, el que passa és que, bueno, pues, després, no es queixa a nivell oficial, però després vas a comprar i diuen, és que, saps? En una entrevista feta a en Joan Marcina, sembla que va dir, més o menys, no recordo bé, que contractava gent de l'est perquè la gent d'aquí no volia anar a treballar a la fam. Ah, això també, segur. Això que us deia, no? Els pares dels meus amics van anar a l'escorxador i feien torns de nit i feien torns de dia, dels meus amics, uns, doncs, ja ha fet informàtica i treballa a la CAC d'informàtic, un altre va fer un mòdul d'administració i treballa a la CAC a les oficines, no? Un altre és fuster i treballa per una altra empresa, però bueno, fan moltes coses. Vull dir, ja és una altra, és una altra mentalitat i han optat per altres vies. No? També és veritat que anar a la fàbrica, a la cadena, és molt dur. I els joves volen continuar en aquesta cadena? O sigui, els joves no volen marxar? Estan bé. Els joves vivien ja de certa edat, no? Es veuen a la terra on viuen, no? Ben identificats, sigui el que sigui el treball, però si no ja després no marxen els joves. Bueno, les comarques de Lleida són les que tenen més èxode de gent formal de tot Catalunya, que ja n'hi ha molta de gent que marxa. Allò que en diuen la fuga de talents, doncs a les comarques de Lleida encara és més fort i a la nostra és molt forta. Sempre diuen que dèiem, no? Que bueno, totes aquestes empreses donen... permeten que la vida als pobles continuï, no? I és veritat que es manté la població, però es manté la població perquè ja ve molta gent de fora a treballar a granges i escorxadors, però clar, si la nostra gent formada se'n va, saps? Doncs això és un problema. I llavors, bueno, o sigui, aquí que és molt difícil que una persona de Cervera que fa una enginyeria determinada es quedi a viure a Cervera, saps?
i aquest que crec que és el repte que tenim de cara al futur, que es pugui fer qualsevol feina des d'allà, no? Sí. Però sí que hi ha un cert, o sigui, no passa com per exemple a Reus, a Solsona, a Girona, no? Que la gent té cert un orgull local tan fort que els porta a continuar vivint als seus llocs, no? Nosaltres crec que la falta d'autoestima, i també s'hi passa la gent de les Terres de l'Ebre, la falta d'autoestima fa que no sentis aquesta necessitat, no? de tornar al lloc d'on ets, sí, perquè ho visquis com un fracàs, no? És algú que ha anat a estudiar fora i ha hagut de tornar com si fos un fracàs, no? Llavors això té a veure amb l'autoestima de la terra, amb el que, bueno, el tipus de mentalitat també. És curiós el llibre, que no s'estimeu prou en general, no s'estimeu prou. No, jo per això l'he fet també aquest llibre, perquè és una mena de teràpia, per posar també sobre la taula les coses bones del lloc on som. Bueno, sí, molta gent més, però és que estem aquí, saps? Estem tan bé. Estem aquí, des del balconet, oi? Estem aquí. No veiem, és que... Bueno, sí, ara molta gent ara ve i diu, hosti, és molt fort, Jo penso, però estem a 100 quilòmetres, o sigui, estem aquí mateix, no? I parlem com si això fos als Estats Units i hi hagués unes distàncies insalvables, no? Llavors, aquí algú no ha fet la feina. El govern d'aquest país no ha fet la feina perquè els territoris estiguin tan desconnectats entre ells, i no només de desconnexions d'infraestructures, que també, perquè el tren ja sabem com va, el tren que passa per allà, que fa pena, no només això, sinó també a nivell mental, no? O sigui, com és possible que hi hagi tanta distància, potser no tanta de Cervera a Barcelona, però de Barcelona a Cervera, tanta. No? Això, bueno, pues això té a veure amb moltes coses, amb la falta de representació a TV3 i als mitjans, no? Del que sou, amb la falta de descentralització de moltes coses que passen a Barcelona i s'haurien de fer arreu del país, i no, sí. I això fa que hi hagi menys autoestima i més desconeixement també. Sí, una cosa, gràcies per escriure aquest llibre tan maco. Jo he nascut a la Noguera, al costat, i tot el que expliques m'és molt proper. Crec que ho descrius perfectament, m'hi sento molt, molt identificat. I hi ha un tema que aquí no ha sortit, potser, que és que jo crec que aquesta terra tan dura marca una mica algunes de les característiques que teníem els catalans, que era gent molt treballadora i molt estalviadora. Jo faig servir la paraula garrepa, però el que depèn de l'aigua del cel, i si aquest any no plou no menjarem, té que ser estalviador per força. No? I jo crec que això, formant... És un capital, no? que abans es tenia més valor i que ara potser s'ha anat diluint, perquè, no sé, llavors crec que aquestes aportacions m'agraden molt. Sí, i a mesura que es vagi complicant el futur, em sembla que tornarem a necessitar el caràcter sense carreny català per extensió. L'altre dia va venir el Rafael Bellbona i va recordar que va ser alumna seva, sí. I recordàvem amb molta vivència, perquè eres una alumna molt avantatjada. I el seu avi era de la Sentiu de Sió. Sí, o sigui que de les plans de... Sí, tots venim de per allà, sí. La Sentiu és que durant molt temps es parlava d'una subcomarca que és de la Ribera del Sió. Sí. Però al final no es va arribar a materialitzar mai, però realment m'he sentit, perquè el Sió és horitzontal, que és un dels pocs rius, no? Que no fa... És que ja fins i tot per això és diferent, saps? O sigui, no és un riu que va per a Barcelona, saps? Com ni al mar. És un riu que té vida en si mateix. Llavors, aquesta comarca tenia una fisionomia pròpia, però la van dividir en moltes subcomarques. I la Sentiu de Sió, en realitat queda molt lluny, perquè, o sigui, queda a prop geogràficament i a prop en quant a paisatge, però per nosaltres és un altre món, perquè ja forma part, suposo que deu ser l'Urgell o la Noguera. La Noguera. Sí. No, d'alguna manera el teu retorn seria per recuperar tot aquell moral de colors i tot aquell trencadís que significava el paisatge. I ja parles de groc per diferenciar-ho del marró, doncs, d'altres comarques pirinenques, així. Però suposo que vas tornar-hi també pel verd.
perquè esclar, com ens vam trobar amb Pedro Páramo, que parlàvem d'allò que hi havia de màgic i tot era sec, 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 marrug, hi ha un moment que és espantós, dins els marges, però ja és, existeix. Però veuré tampoc. Que em pareix a pensar que no hi és, perquè clar, és que sí. Jo la veritat que volia contar el fet de si hi ha algun moviment per recuperar, és dir, l'Olivera, sí. La Malet i la Vinya. Vull dir, seria molt important perquè això ens diu la gent allà i podia tornar. O ja estan venuts a les seves sorts, impossible de fer-ho, que l'únic que pot fer coses, que té influència, que pot canviar plans d'urbanisme de l'Ajuntament i grans empreses que compren territori i que ja no estigui en mans dels petits propietaris. Hi ha moviment? Hi ha moviment, sí, sí. Hi ha petites iniciatives que retornen a l'olivera, per exemple. Ara ja s'han plantat moltes oliveres, molts bancals nous, que dius, hòstia, que el futur sigui el passat és gros, eh? Vull dir que van desarrelar totes aquelles oliveres pensant-se que... Sí, gràcies a la tecnificació d'aquestes coses. Jo el que sabia és, socialment, què ha significat el vincle que hi ha en el poble amb les persones, el fet que ens són treballadors per compte de nou, no decideixen. Pensava que parlaves dels propis pagesos. No. Bueno, el poble ha significat que pensa que a cada casa hi ha algú que treballa a la cooperativa. I, per tant, és molt difícil dir de res, perquè més o menys tothom està captiu. Sí, és així. Jo no, perquè vinc d'un altre món, però de la gent que es va quedar allà, quan hi ha un problema, no truquen. Quan hi ha un problema entre bandes al carrer, aquí zona, no truquen a l'alcalde, truquen a la cooperativa, perquè hi coneix tothom i que té tot controlat, no? I això ha fet, bueno, doncs, és com una xarxa que s'extén a tot arreu i ha fet que la gent sigui una mica més captiva. També és veritat que la generació dels pares dels meus amics treballaven als escorxadors. Els avis dels meus amics, per exemple, treballaven com el meu avi al camp, amb feines relacionades al camp. Els seus pares ja treballaven als escorxadors, vull dir, la gent que va néixer als 40, als 50, i ara als escorxadors ja no hi ha ningú nascut aquí. Pràcticament tothom és nascut a fora, no? I també vas veient doncs, com hi ha hagut aquest relleu de... I és allà, perquè és una manera d'anar mirant, aquesta gent s'ha de mirar d'una manera bona. Ni caurem tots amb ells. Hi han d'haver iniciatives d'aquesta disciplina, que cada parada hi estigui això. No? O que hagin de fer en Jaume Alsina i no el pugui fer el govern de la Generalitat. Ja. És el trist. Sí, no. El que passa és que és això que dic, no? Que hi ha petites empreses, però la Gardiana, no? Que és una empresa que hi ha allà a Terroja, de productes ecològics, etc. Costa molt, no? Ara tancaran, després a temporades no se'n surten i els costa molt perquè els falta capital. I això és el principal problema. Un més execrable és el fet que en nom de cooperativa es facin uns negocis tan execrables. Sí. Va, és el que va començar a ser i les coses ja quan creixen d'aquesta manera. No, pateixis que aquí també tenim coses semblantes. Aquí tenim també en nom de Carles Fontell, tenim un menjer que està fent una Europa al Penedès amb l'oposició dels pagesos, l'oposició de la gent, modificant plans d'urbanisme com l'Ajuntament de Gelida i fotran un marc per allà, però aquí faran indústria agrària, habitatges, hotels, o que hi ha Port Aventura, serà un altre. Això és vell, però que això és nou. Aquí aquesta gent són els noms, amb uns noms tan bonics. Alsina, Magina. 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 Com si ha món, eh? Sí, avui m'han passat un mapa que diu la nova Catalunya industrial i sortim nosaltres. I diu, clar, perquè les comarques de costa ja tot seran turisme i per tant ara la indústria serà més agroindústria i serà interior, agroindústria i indústria energètica. Que serà l'altre gran tema, que és la transició ecològica. No? Que és com ho farem, bueno,
és conflictiu tot això allà. L'únic és que em dius i menciones, i no, no voldria fer sang, que poses... Hòstia, vull dir, aquest fals de mentalitat, d'aquesta ecologia, crisma de butxaca, vull dir, no ha sigut una cosa senyora. Jo sense trobat el cas. I llavors parles d'un regidor amb un ajuntament dels comuns, que també té una visió que té un motor. Vull dir, per parlar dels polítics, com aquell que parles d'Alemanya, que dius que es sabria, es diria que trobar una companya... Exòtica, eh? Exòtica, perquè això no ho veig. Els polítics, vull dir, com no ens posem les piles, ens diguem, home, hi ha de ser-hi, però ens hem posat les piles en nosaltres. Sí. Hi ha d'organitzar, perquè això... Sí, bueno, i també... Ja no farem les piles. Polítics i polítics, perquè, per exemple, el canal aquest que dic, el Segarra Garrigues, es va fer sense consultar els alcaldes d'allà. La Generalitat, els particulars no van prendre les terres, vull dir que... Allà no, els municipis no consulten res, els municipis petits. L'empresa, empresa i la sanitat. Però sí, sí, aquesta transició ecològica és el... Jo m'ho plantejo sempre perquè és molt complicat això, no? Perquè ara mateix som dependents energèticament de l'Aragó. I això anirà pitjor perquè un dia les nuclears se suposa que s'hauran de tancar. Llavors, què farem, saps? I és complicat perquè, bueno, són comarques, la nostra, com les Terres de l'Ebre, que tenen la sensació que sempre són els abocadors de Catalunya, no? El lloc on no s'inverteix mai res i on s'extreu tots els recursos per després doncs, portar-los a altres llocs, no? I llavors això, juntament amb que coneixen com es fan les coses en aquest país i saben que no es fan doncs això, i qui hi ha darrere d'aquestes empreses energètiques noves, fa que hi hagi molta reticència doncs, als molins, al solar, etc. No? Però clar, realment s'haurà de fer, això s'haurà de fer, perquè és que estem arribant al cap del camí i sempre tendeixo a intentar com, dir, bueno, és que això també ho podem llegir com una oportunitat de crear altres maneres de relacionar-nos particulars i ajuntament, una oportunitat per fiscalitzar més doncs, aquests tipus de negocis que en definitiva extreuen recursos de tothom, del sol, etc. Una oportunitat perquè tots sapiguem doncs, com es fa l'energia, com es produeix, com s'emmagatzeme, com es distribueix... Bueno, vull dir que de la manera com afrontem aquesta transició en dependran moltes coses i allà està tot enquistat perquè Esquerra Republicana, per exemple, tenia uns projectes, però les sectorials locals d'Esquerra Republicana ja estaven en contra, no? I com que manaven als ajuntaments i a la Generalitat, allò es neutralitzava i allò no avançava. Ara els socialistes fotran el que els sortirà del barret i ja veurem com va tot, no? Segur que de qualsevol manera, però és un problema perquè, bueno, és coses que s'han de fer, però s'han de fer bé, vull dir que no és el mateix els molins que estiguin que es facin en bones condicions, amb distàncies adequades, amb bons materials, que tinguin un bon manteniment, que això farà que hi hagi menys soroll. Vull dir, si les coses es fan bé i hi ha un retorn, avantatges econòmics per la gent d'aquest poble, si, hosti, no tot és tan fosc, no? Però si no es fan bé, com segurament no es faran, doncs aleshores, bueno, ja hi seré. No pretens engreixar. La casa que vas comprar a peu de saldo, tenia goteres, però això per sempre la cambra. Com la tens? Ara ja la tenim molt bé. Però no s'acaba mai una casa, eh? No. I no aniré mai més de viatge. Però tinc un duro amb aquella casa, va, saps? Estic tot allà. Hi ha una altra pregunta per aquí, què és primer? La llei del llibre o la de la Viurella? La de la Viurella. Sí, sí, la de la Viurella. Ja, és que quan vam comprar la casa en principi no m'entré per cap de setmana. Però no saps mai per què fas les coses, saps? Jo crec que jo ja sabia que volia anar allà, però no m'atrevia, saps? No m'atrevia, no gosava dir-li al meu home, saps? I vaig dir, provem-ho, saps? Però al final, doncs ja vam tirar cap allà. Els teus fills, com ho porten els teus fills? Estan supercontents, estan molt, molt contents. La veritat és que
vull dir que la vida del poble per ells és 6 i 4. Quan en tingui 15... Ja, ja serà més difícil, no hi ha cap problema. Com està rebut el llibre a les terres aquestes de la Catalunya interior? Oh, de tot, hi ha hagut de tot. Però, bueno, ja et dic, és que a més moltes s'han vingut. A mi Guissona és l'única quan no l'he presentat. L'he presentat a tot arreu menys a Guissona. Que no, de que l'he... Tampoc deixes molt bé el horari. Ha passat això. I llavors, clar, això... Però bueno, mira, és igual, saps? No tiro tot bastant a l'esquena. Però en canvi, per exemple, al castell sí que estan contents perquè hi va molta gent, saps? I diuen, hosti, i això la ruta dels castells i, saps? O sigui, que el patrimoni arquitectònic o el Fermí, el capellà de Llavors, em diu, hosti, gràcies, perquè, bueno, ara més gent sap que ve a lo del Sant, al Miracle, bueno, vull dir que o la feina que fem a Càritas o la Vall de Llobregós, bueno, vull dir, en general, doncs, hi ha de tot, en funció del que a mi em sembla dels llocs, saps? Hi haurà una continuació d'aquí 5 anys. No ho sé. La nova adaptació. Estàs treballant en alguna cosa? Estic treballant en altres coses, sí. Estic treballant en altres coses, no és un assaig semblant, però diferent, sí, d'altres temes. Però vaja, vull dir que de moment estem contents, els nens s'han adaptat bé. També és veritat que la meva mare ara és dependent i per tant no podria imaginar-me la vida a Barcelona perquè i mare d'allà. I aquí estem vivint tots junts com a les famílies d'abans, diguéssim. Tres generacions. Sí, té els seus avantatges. Amb un pis crec que no ho suportaríem, ja ens hauríem divorciat, ens hauríem llançat tots els plats del cap, però en una casa cadascú té el seu espai, saps? I això també fa que l'Eti, bueno, i els nens i la padrina, doncs també és bonic, no?, que hi hagi una convivència per mi, sí, i també tenen més suports. I és una filla única i per mi doncs també és important que els nens se sentin com que no tot comença i acaba amb els pares, saps? Doncs, m'ha de preguntar-les més. Gràcies, Anna.